Anna Suriñach és fotoperiodista especialitzada en migracions i drets humans. Moltes de les imatges que ens arriben, que ens sacsem i que ens permeten qüestionar-nos l'actual model de societat provenen de la seva càmera. Avui ens convida al seu refugi de l'Empordà i així reflexionem sobre com narrar visualment les actuals polítiques que han convertit el Mediterrani en el fossar més gran del món. Hola Anna, què tal? Molt bé, benvinguda. Te pilla aquí en el teu refugi. Aquí estem. Explica'ns un poquet on estem, perquè nosaltres hem ficat el Google Maps, ens ha portat cap aquí i la veritat és que no me situe massa jo. Doncs som a l'Empordà, que és un lloc que ara està molt massificat perquè és un dels llocs d'estiueig d'un determinat tipus de catalans, però nosaltres, de fet, jo no el coneixia fins 2020, no coneixia aquest poble, que és Palau-Sator, i vam arribar una mica fugint de la ciutat durant la pandèmia, no? Això va passar molt a molts barcelonins que fugíem de la ciutat i nosaltres vam trobar el nostre refugi aquí. Però la pandèmia, imagina que ho tindríeu de quilòmetre zero, però sí que us desplaçàveu, no? Al final tu vas fer, per exemple, els Covid Photodiaries i això sí que estava... Sí que les fotografies eren del Clínic, si no tinc mal entès, per exemple. Eren de Can Ruti. Eren de Can Ruti. Dels germans Trias i Pujol. Sí, però també vam fer molts temes externs. De fet, aquesta casa concretament la vam trobar perquè jo vaig fer un tema sobre un noi que no tenia papers. Sabem que durant la Covid la gent sense papers s'havia d'amagar molt més, estaven tot el dia a casa. Llavors, aquest noi vivia a Blanes, que és relativament a prop. I amb l'excusa de poder anar a Blanes per treballar vam arribar a l'Empordà i vam trobar aquesta casa. I llavors, al ser periodistes, que ens va semblar, quan va passar ens semblava estrany, però als periodistes se'ns va considerar treballadors essencials, que té tota la lògica, doncs al ser periodistes teníem la llibertat de poder-nos desplaçar una mica. Comentes que no vau tenir problemes, que no vas tenir problemes per a treballar. Després va haver periodistes que es van queixar que s'havien vetat alguns accessos a hospitals, tot això, vull dir que no va ser tan fluid com podia semblar. Sí, ens va costar molt accedir, de fet, tots els que vam voler accedir a primera línia, ens hem queixat en algun moment. Vist en perspectiva podem entendre per què va passar això en els primers moments, que estaven... ningú sabia per on anava, clar, des de les institucions es tendeix sempre a protegir la informació i sobretot en moments descontrolats. Ens vam queixar molt i ens va costar perquè, a part, sobretot les dues primeres setmanes, ens estaven dient que unes xifres estratosfèriques de morts i nosaltres el que estàvem mirant, el que veiem a les teles eren carrers buits i gent aplaudint als balcons. Llavors era com, però que ens esteu donant unes xifres alarmistes i no ho estem veient, no? Llavors, jo soc de la creença que s'han perdut 15 dies de documentació que no tindrem i que això, la fotografia té una de les funcions de la fotografia és preservar la memòria i aquests 15 primers dies de pandèmia a l'estat espanyol costarà trobar-los documentació gràfica. Jo vull pensar que hi ha molta gent a primera línia, metges, gent a les funeràries, que té documentació gràfica als seus telèfons, costa molt més trobar aquesta documentació que la dels professionals, però vull pensar que algú està fent l'esforç de poder recopilar totes aquestes imatges. Et pillem en aquest moment, canvia un poc de tema, que tornes d'Atenes, de l'últim naufragi que ha hagut en aquella zona que s'ha documentat i així, i una mica sí que m'agradaria bastant parlar d'aquesta vessant teva. No m'agrada dir-li humanitària, perquè considero que la crisi és més global, econòmica i de model i colonialista que humanitària. L'humanitari és la conseqüència que percebem i que ens arriba a les nostres cases. Però sí que m'agradaria que poguéssim parlar una mica, reflexionar i també reflexionar entorn a la imatge en aquesta aplicació concreta, no? Com construïm des d'Europa la realitat a través de les fotos que ens arriben, entre d'altres, i molt necessàries, de periodistes com tu. És una mica... Per una part, el naufragi, no? Jo he estat a 70-80, no em vull equivocar, però 70-80 quilòmetres d'Atenes, que és on hi ha el camp de Malacassa, que és on van anar els supervivents d'aquest naufragi, que és l'últim gran naufragi. Segur que no és l'últim naufragi, perquè naufragis n'hi ha pràcticament a diari que ni ens en enterem, són aquests naufragis invisibles,
però sí que és l'últim gran naufragi, i en aquest naufragi, de fet és un dels més grans que es recorda en dècades, no? Que és un vaixell que amb aproximadament 750 persones que va volcar i del qual només en van sortir uns 100 supervivents, no? Menys de 100 supervivents, no? 104 crec en total. I aquest naufragi, clar, tu dius, no m'agrada dir-li humanitari, és que no s'ha de dir per res humanitari, no? Perquè, clar, vam poder entrevistar els supervivents, que això va ser gràcies també a una col·laboració amb Bainana, que és un mitjà fundat per gent de Síria, i ells tenien molt accés perquè d'aquest vaixell molta de la gent que hi anava eren gent de Síria, de la província de Tarà, i vam poder entrevistar els supervivents i les entrevistes dels supervivents són clares, o sigui, no va ser... L'embarcació no va volcar perquè sí, a l'embarcació els guardacostes grecs li van tirar un cap i van fer una mala maniobra que vull pensar que va ser involuntària, un error humà, però aquesta mala maniobra tots diuen que els van com tirar molt ràpid, el vaixell va començar a fluctuar fins que va volcar i fins aquí podríem dir que és un error humà, tot i que no hi ha imatges, se'ls hi han amagat tots els telèfons mòbils, però és que després no només va passar això, sinó que van estar la gent 30 minuts a l'aigua sense que ningú els rescatés, i quan els van començar a rescatar només havien baixat una lanxa salvavides. Llavors això no va de dret, això no va d'humanitari, això és política europea i una mica Elena Maleno, que és una activista que viu espanyola que viu al Marroc i denuncia molt totes les negligències a les fronteres, és aquesta política de la necropolítica, és la política de la mort a les fronteres, i això ho hem vist amb el naufragi, ho veiem a la frontera de Polònia, ho veiem a la tanca de Melilla i ho veiem cada cop més. Com és la tornada a la realitat després de viure això, el fet d'estar entre dos mons, que entenc que estàs acostumada d'estar aquí, també en aquesta casa o en aquesta vida més normal, per dir-ho d'alguna manera, i haver de conviure, entrar i sortir d'aquesta realitat. Clar, per mi, concretament en aquest cas, que és el del naufragi a Grècia, per mi no és tornar enlloc, o sigui, és Europa això, i ho estem vivint a Europa. I, de fet, aquí em va molt bé estar aquí perquè estic fent un projecte en el qual estic aprenent a bussejar per un projecte també molt relacionat amb dret humanitari, però el mar el tenim aquí al costat i és el mateix mar on està passant totes aquestes coses, no? Per tant, per mi sí que és veritat que la meva realitat és molt diferent a la realitat de la gent que es veu obligada a haver d'abandonar els seus països, però el que està passant depèn de la nostra realitat, no? Llavors, per mi és una manera de contribuir a denunciar el que està passant des de la meva posició. I, per tant, els temes que faig intento que tots tinguin aquesta denúncia, no que només expliqui sí, hi ha molta gent morint-se de desnutrició, hi ha molta gent morint-se d'enfermetats que són ignorades pels governs. Sí, però és que qui té la responsabilitat d'aquestes... Vull dir, abans, per exemple, es va parlar de la crisi de refugiats. La crisi va ser de valors europeus, no de refugiats. Llavors, és important que des del llenguatge, clar, des dels mitjans i des del fotoperiodisme, en el meu cas, posem el focus on s'ha de posar, no que ens recreem masses vegades amb el dolor de l'altre. Clar, és que això és de vegades el que t'arriba o que pots reflexionar des d'aquí consumint, veient imatges com les que feu, de com no deixar que aquesta imatge estigui al servei d'aquesta recreació del dolor o d'aquest discurs de ai, pobrets meus, o alguna cosa així, d'aquesta mena de paternalisme que jo crec que és bastant generalitzat. Per això treballar amb la imatge. És difícil sortir d'aquí, perquè moltes vegades... Jo, per exemple, la meva escola va ser Metges Sense Fronteres i allà vaig aprendre, vaig poder-me equivocar, vaig aprendre, vaig créixer, vaig saber treballar en situacions de risc, però vaig fer coses treballant amb ells, les quals ara jo no estic còmode. Per exemple, un context com Sudan del Sur, en el qual cada cop que hi viatges és pitjor, Sudan del Sur és el país més jove del món encara, i un cop es va independitzar, al cap d'un parell d'anys va començar una guerra civil, i cada cop que jo viatjava a Sudan del Sur era pitjor. Llavors vam començar a pensar
què podem fer perquè això arribi, perquè la gent s'interessi, perquè la gent li importi aquesta història, i vaig pensar en una història que per entrar a través de les escoles, perquè jo crec que si algú tenim com a força educacional és anar a les escoles i explicar els temes que fem perquè els nens ho expliquin a casa, no? Perquè a vegades els adults ja estem massa en els nostres problemes del dia a dia i costa molt més, no? Llavors vam fer un reportatge on jo feia fotos, bodegons, a les joguines amb les quals els nens jugaven als camps de desplaçats, que ells mateixos es construïen, eren tots de fang i fusta i pals, i una creativitat brutal. I llavors vaig pensar, ostres, faig bodegons d'aquestes joguines, després faig una foto amb el nen jugant amb aquesta joguina, i a les escoles fem un taller perquè els nens se sensibilitzin i construeixin aquestes joguines i d'una manera així es vinculin. Quin va ser el meu error? Jo, com a fotoperiodista, que intento... no monto mai cap imatge, no?, quan faig fotoperiodisme. Clar, jo vaig estar hores i hores pels camps de desplaçar, en aquest cas era un camp de desplaçats, a Malacca, a Sudan del Sud, intentant trobar nens que juguessin amb aquestes joguines. O sigui, jo no li donava la joguina al nen i li deia juga. I en aquell moment no els trobava, o sigui, no em vas trobar cap. Sí, no, els vaig trobar, els hi vaig fer fotos, vaig poder fer els meus díptics, però què passa? Que jo, de la majoria d'aquests nens, no vaig demanar permís als pares. Si jo arribo a fer aquest reportatge als carrers de Palau-sator, el dia següent em cau un puro. Però com ens pensem que a l'Àfrica els nens no tenen drets, jo no vaig demanar autorització. Que són part de la decoració. Llavors, aquest tema, que jo pensava que era un bon tema, ara jo l'he tret de la web, l'he tret d'enlloc perquè m'he vist he vist les meves motxilles, no? I una de les meves motxilles, per molt que em dediqui a això, és que tinc un racisme dins que ens hem d'anar reeducant tota l'estona, no? Per no caure en aquestes coses. Clar, jo crec que el bo és que ho anem fent, no? Vull dir que n'hi ha gent d'aquest sector del periodisme, de la comunicació, que el té de base i no s'ha treballat mai ni té cap intenció. Vull dir que està bé que ho puguem treballar així. Has tingut moments de dir no puc tornar a fer això, no puc tornar aquí, no sé, no puc continuar amb aquest tipus de feina? No, he tingut moments de dir m'he de replantejar la narrativa que estic utilitzant, no? O sigui, per exemple, amb migracions. M'he de replantejar no parlar només de les migracions des de les rutes o des de les fronteres o des dels vaixells de rescat. Això sí, moltes vegades. De fet, un dels últims projectes que vaig fer, que era #Bosa, era un curtmetratge on jo no feia fotos. Jo utilitzava les imatges que la gent enregistra durant tots els seus projectes migratoris, feia una tasca d'edició i a partir d'aquí vam fer un curtmetratge, no? I aquest curtmetratge té un potencial gràfic que no es troba moltes vegades amb les imatges de professionals, o sigui, amb les meves, incloses. Vull dir que sí que m'he replantejat molt en un moment en què la imatge té tant poder, però en veiem tantes i acostumem a repetir la mateixa fórmula tantes vegades, com arribar, com crear històries que segueixin despertant una mica preguntes a la gent que les consumeix, no? Aquí sí, però en deixar de viatjar o de fer aquest tipus de temes, encara no. I vull pensar que... És bona senyal. Sí que és veritat que hi ha moments que necessites com desconnectar una mica i si acabes de tornar d'Ucraïna, 6 setmanes a Ucraïna, necessites parar, no? O, jo què sé, ara estic fent un tema de gent, què passa amb la gent que pateix naufragis i desapareix al mar. I aquest tema portem 2 anys i m'està tocant molt perquè són famílies absolutament amb un buit legal, que ningú els hi diu res, que no tenen ni un document amb el nom de la persona que ha desaparegut, no? Llavors, aquest tema no és tant de l'adrenalina del moment de cobrir-lo, sinó del desgast de les famílies, doncs evidentment això també et repercuteix a tu, no? Perquè al final, quan estableixes relacions tan llargues, doncs al final et toquen més de prop. No sé, els que estem de fora i els que no trepitgem aquest terreny, és de veritat és un luxe poder comptar en equips de professionals com vosaltres, o sigui, com tu, com la tasca que feu, perquè d'altra manera ens arribarien, amb la situació del periodisme internacional ens arribaria encara un 1% menys, molt menys del que ens arriba. O sigui que, com a mínim, aquesta també retorna a la societat, tant allà com aquí.
Pues un luxe poder seguir la teua feina i també un plaer que ens hagis acollit i haver-te escoltat. T'agraïm moltíssim que s'hàgiu obert les portes d'aquest refugi a l'Empordà. Deixem sempre se'ns fan curts els refugis i res, fins a la propera, Anna. Un plaer, aquí estarem. Moltes gràcies per tot. A vosaltres.